recuperar una mica les sensacions que teníem abans del Peron, de recuperar aquest bon bàsquet, sobretot, per estar contents una mica amb nosaltres mateixos i després veurem quin és el sostre, però sobretot jo crec que tornar a jugar amb aquesta intensitat, a tornar a agafar aquesta comunió que teníem amb Fontejau, i jo crec que passa una mica per aquí, d'intentar guanyar tots els partits, i no tots els partits, vull dir, qualsevol partit, sigui directe, sigui per assegurar-nos la permanència o no. Jo penso que l'important és això, d'anar amb aquesta ambició d'anar a guanyar cada partit. Portem setmanes ara entrenant bé, a un bon nivell, amb una bona intensitat, tornem a tenir una mica aquesta concentració i activitat que teníem entre tots els jugadors que estàvem a la pista, i jo crec que és un bon moment per enfrontar-nos contra el Manresa o contra qualsevol rival. El Manresa és un equip que juga moltes possessions, que juga molt ràpid, que corre molt, que pressionen molt. És algo que a nosaltres també ens agrada, i haurem d'esperar un partit amb un nivell de duresa alt, i hem d'estar preparats per això i després nosaltres fer les nostres coses. És un dia perfecte, perquè el pavelló estigui ple, perquè ens ajudi a empènyer l'equip i que puguem treure el màxim de nosaltres mateixos amb l'ajuda de tota la gent, que segur que estaran de Déu com sempre. Una molt bona tarda de bàsquet i que puguem endur-nos la victòria.